La socialista Lluïsa Moret és la nova presidenta de la Diputació de Barcelona. Ha estat escollida en segona volta amb els vots del PSC, En Comú Podem, Tot per Terrassa i 2 diputats independents de Junts. Maise Balcells serà l'única representant terrassenca a l'ens provincial els propers 4 anys. Bona nit. Avui fa un mes de les fortes pluges que van col·lapsar la ciutat. 110 litres per metre quadrat en només 2 hores. La tempesta va causar nombrosos desperfectes, 2 persones van perdre la vida i també alguns animals, 40 cabres i ovelles que van ser arrossegades per la crescuda de la riera. Els responsables del turó de les 9 cabres diuen que caldran 2 anys per recuperar el ramat, però miren endavant amb optimisme. El Mercat de la Independència està en obres per millorar el confort tèrmic, posar fi a les filtracions d'aigua i, de passada, realçar el seu valor arquitectònic. La primera fase de les feines acabarà a la primavera i té un pressupost d'1,7 milions d'euros. La socialista Lluïsa Moret és la nova presidenta de la Diputació de Barcelona. Ha estat escollida en segona volta i ha necessitat els vots del PSC, En Comú Podem, Tot per Terrassa i 2 diputats independents de Junts. La diputada terrassenca Maise Balcells li ha donat suport a canvi de compromisos de l'ens provincial amb la ciutat de Terrassa. La socialista Lluïsa Moret ha estat escollida nova presidenta de la Diputació de Barcelona. Ho ha estat en segona volta amb 25 vots els del PSC, En Comú Podem, Tot per Terrassa i 2 diputats independents de Junts. Neus Munté de Junts i Dionís Guiteres d'Esquerra han rebut 10 vots cadascun. El PP i Vox també han presentat candidatura. El ple de Constitució de la Diputació s'ha celebrat aquest dijous al Paranimf de l'Escola Industrial de la capital catalana. La ciutadania vol diàleg constructiu i opcions propositives, lluny de la confrontació i del conflicte. Per això vull parlar en aquest plenari i des del primer moment de mà estesa i de teixir aliances amb totes les persones i forces polítiques que vulguin contribuir a l'avenç social i territorial des dels valors del progrés i del respecte a la convivència i a la diversitat. A l'ens provincial, Terrassa només tindrà una representant els propers 4 anys. És Maise Balcells, de Tot per Terrassa, tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert. La formació municipalista ha signat aquest dimecres el seu suport a la candidata socialista Lluïsa Moret a canvi de diversos compromisos de l'ens provincial amb la ciutat de Terrassa. Tot i el seu vot favorable, Maise Balcells no formarà part del govern de la Diputació. Des de Tot per Terrassa signem un acord per la governabilitat des d'un acte de responsabilitat. Com bé saben, ho fem amb un full de ruta, un document que ha estat objecte de treball i de negociació on ens hem assegut. I aquesta és la nostra guia per donar resposta al nostre mandat. Però també és només un punt de partida i treballarem amatents a les necessitats del nostre municipi, de la comarca i de la província de Barcelona. Des d'aquí, la nostra voluntat d'incidència. La nova presidenta de la Diputació, Lluïsa Moret, és alcaldessa de Sant Boi de Llobregat des de 2014 i ja va ser diputada provincial al mandat anterior. La Diputació de Barcelona és l'administració de referència en l'àmbit local per als 311 ajuntaments de la demarcació, que concentren més de 5 milions de persones, prop del 75% de la població catalana. És la tercera administració catalana amb més pressupost. Per aquest 2023 disposa de més de 1.200 milions d'euros, una xifra rècord. Els ingressos de l'ens supramunicipal provenen de 3 fonts. La major partida correspon a la cessió i a la participació en els tributs de l'Estat, com l'IRPF, l'IVA o els impostos especials. La segona font de recursos és la dels ingressos no tributaris, que suposen un 20% del pressupost, que inclouen els preus dels serveis públics, les subvencions, els ingressos patrimonials o les operacions d'actius financers. Finalment, una menor partida prové dels ingressos tributaris, com són el recàrrec de l'impost sobre les activitats econòmiques i les taxes.
La Generalitat ja ha publicat les notes de tall per estudiar una carrera universitària. A Terrassa hi ha 4 titulacions que requereixen més d'un 10. Totes elles s'imparteixen a la Universitat Politècnica i estan relacionades amb les tecnologies aeroespacials o amb el disseny. Els estudis universitaris amb la nota més alta dels que es cursen a Terrassa segueixen sent els de la UPC. La Generalitat ha publicat les notes de tall i hi ha 4 titulacions que requereixen una nota superior al 10, les mateixes que l'any passat. Les 2 més altes segueixen sent les enginyeries aeroespacials, seguides d'enginyeria de disseny industrial i desenvolupament de producte i disseny, animació i art digital. Totes elles han baixat algunes dècimes, excepte enginyeria en tecnologies aeroespacials, que ha pujat lleugerament. Disseny digital i tecnologies multimèdia és la titulació terrassenca que ha pujat més la nota de tall. Ho ha fet més d'un punt. Per contra, disseny i desenvolupament de videojocs ha estat la que ha baixat més. A Catalunya, els estudis més sol·licitats en primera preferència són els que ofereixen graus de l'àmbit de les ciències de la salut, com ara medicina, psicologia, infermeria i odontologia. La titulació que requereix més nota per entrar-hi, a tot Catalunya, és medicina al clínic, amb un 13,040, que desbanca del primer lloc matemàtiques de la Pompeu Fabra. 6 graus de medicina segueixen ocupant les posicions més altes de les notes de tall. El 82% dels estudiants preinscrits ja té assignada plaça, un 62% dels quals en els estudis escollits en primera preferència. La forta tempesta de fa un mes va provocar la mort de 2 persones i nombrosos danys materials. Aquell dia també es van ofegar 40 ovelles i cabres del turó de les 9 Cabres. Per recuperar el ramat caldran 2 anys, però els impulsors del projecte encaren el futur amb optimisme. Just aquest dijous fa un mes dels aiguats que van col·lapsar Terrassa amb pluges de fins a 110 litres per metre quadrat en només 2 hores. La tempesta va causar nombrosos desperfectes. 2 persones van perdre la vida i també alguns animals. Una part del ramat d'en Pau que passava per la riera quan els van sorprendre les fortes pluges. A la primera pedra de Calamarsa es van descontrolar per complet. Segurament si hagués fet cas en el ramat quan sortia del corral, si hagués anat més al món natural i no tant al laboral, no? Perquè el laboral era el que em deia no, tu has de marxar, has de travessar, has d'esquilar el dijous, t'has de posar les piles, no? I hagués fet més cas al natural, que era el que elles em deien. Aquí passarà alguna cosa, perquè van sortir, bueno, que allò semblava una festa, semblava que anessin totes de festa. Segurament no m'hauria passat. En Pau i l'Emma són els impulsors del turó de les 9 Cabres, amb el que produeixen carn i formatges. Aquell dia portava gairebé 400 animals i es van ofegar uns 40. Afortunadament, la reacció de les ovelles i cabres que van sobreviure ha estat bona i no s'han estressat amb les conseqüències que això hauria tingut. Van ser moltes hores de feina per recuperar el bestiar, una tasca que va ser possible gràcies als gossos que sempre l'acompanyen, a l'ajuda d'amics i coneguts, però sobretot als ADF de Matadepera. L'assegurança que tenen contractada cobrirà part de les pèrdues, per això no han volgut acceptar l'ajut econòmic que molta gent els va oferir. Per tornar a fer créixer el ramat caldran gairebé 2 anys, ja que esperaran els naixements naturals. Nosaltres no, som una empresa al cap i a la fi, no? Una empresa solvent, no? No ens fem rics, però vivim, no? Llavors tenim una assegurança, vull dir que a mi em semblava un abús demanar diners, aprofitar la benentesa per demanar diners a la societat, no? Em semblava que hi havia causes que ho necessitaven més que la nostra, no? I hi ha molta gent que passa gana. La resposta dels clients va ser tan bona que encara avui estan enviant les últimes comandes que van rebre fa un mes. A banda del negoci, però, en Pau té molt clar l'impacte de la seva feina en el territori, la flora i la fauna, més enllà de la silvopastura per reduir la massa forestal i el risc d'incendi. Elles mengen al bosc i mengen camps i mengen erms, vull dir que fan una neteja. Aquesta neteja vol dir que hi haurà un rebrot bo d'herba que no es convertirà en matèria llenyosa i això afavorirà conills, afavorirà perdius, afavorirà llangardaixos a l'ocelat que n'hi ha aquí, que està protegit, a l'eufrany, que també ve fins aquí, ve darrere les ovelles perquè es menja les placentes de les ovelles. Amb tot plegat, la lliçó que més clara ha quedat és que la natura no se la pot menysprear mai.
Millorar l'eficiència energètica i fer més confortable per a paradistes i clients al Mercat de la Independència. Aquest és l'objectiu de les obres que s'hi estan fent. La primera fase dels treballs acabarà a la primavera i costa 1,7 milions d'euros. Es finança en gran part amb fons europeus. El Mercat de la Independència està de reformes per millorar el confort tèrmic, posar fi a les filtracions d'aigua i, de passada, realçar el seu valor arquitectònic. En la primera fase, iniciada fa uns dies, s'estan retirant els aïllaments interiors i s'opta per traslladar la capa aïllant a l'exterior. En una de les ales, la de la Rambla, es substituirà el fibrociment per fusta, una operació complexa que es farà a l'agost. A les altres dues ales no és necessària aquesta intervenció perquè el sostre ja és ceràmic. A banda de reparar les cobertes, en aquest primer lot també es canviaran les lluernes lineals i es reformarà la xarxa de sanejament. L'equipament serà més eficient energèticament i més confortable per a paradistes i clients. Les obres al Mercat de la Independència no interferiran en cap cas en l'activitat dels paradistes. Els treballs es fan quan els punts de venda són tancats. Les obres d'aquest primer lot estan pressupostades en 1,7 milions d'euros i estan finançades en un 70% pels fons Next Generation, mentre que l'Ajuntament n'aporta el 30% restant. Els treballs han estat adjudicats a l'empresa Reatec Obres i Restauracions i es preveu que acabin a la primavera. Al desembre s'aturaran per no interferir en la campanya de Nadal del mercat. En una segona fase, encara per licitar, es repararan les obertures i porticons. Més endavant quedarà la tercera, que consistirà en la reparació de les façanes, la ignifugació de l'estructura i diversos acabats interiors. Les obres també arribaran al Mercat de Sant Pere, a la plaça del Triomf, però encara tardaran uns mesos. S'ha de renovar la xarxa de sanejament, instal·lar màquines de ventilació al soterrani i rehabilitar les voltes. D'aquesta manera es vol posar remei a les deficiències de l'equipament en la recollida d'aigües i als problemes d'humitat. La setmana passada s'aprovava el projecte en fase inicial i ara està en període d'exposició pública. Un cop s'aprovi definitivament es podran licitar les obres que tenen un termini de 5 mesos i un pressupost de 270.000 euros. També la setmana passada es va aprovar el projecte per dotar els dos mercats municipals de serveis de telecomunicacions i xarxa Wi-Fi amb un cost previst de $500.000 d'euros. L'investigador de la UPC, Salim Benadouda Ibars, participa en un projecte que ha descobert els anomenats estats de ser fotònica, un nou instrument que servirà per desvetllar els secrets de la llum. Amb aquestes eines es mesuren els colors, però també altres magnituds com el temps o les distàncies. Per això aquesta investigació pot tenir moltes aplicacions científiques. L'investigador Salim Benadouda Ibars, del campus de la UPC a Terrassa, ha participat en el descobriment de les serps fotòniques, un nou instrument per desvetllar els secrets de la llum. Es tracta d'un projecte liderat per la Universitat Politècnica de València. El treball ha estat publicat a la revista d'investigació científica Nature Photonics. L'estudi es basa en unes regles òptiques anomenades pintes de freqüència, frequency combs en anglès, indispensables per comprendre el que veiem a partir del coneixement del color de la llum amb què percebem el món. El que hem trobat és, mitjançant una modelització de la llum en un microcilindre, hem trobat una manera de poder estabilitzar i mantenir aquestes serps estables en el temps. Així es mesuren també temps, distàncies i altres magnituds essencials. Per això és tan important en aplicacions científiques i tecnològiques. I el que hem fet i el que ens aporten aquestes serps fotòniques és l'extrapolació o la generalització d'una dimensió a dues dimensions. Vull dir, ara tenim accés a diferents regles de llum al mateix temps, que estan sincronitzades. L'estudi obre perspectives inèdites en la formació de les pintes de freqüència i proporciona una versatilitat sense precedents en una àmplia gamma d'aplicacions. Ens obri una porta a extendre aquestes aplicacions que ja tenien, que ja existeixen, a poder fer-ne més ràpid, al mateix temps, vull dir, simultàniament. Destaquen les que tenen a veure amb comunicacions, espectroscòpia i computació quàntica.
I és que les pintes de freqüència permeten transmetre grans quantitats d'informació a través de fibres òptiques de manera molt eficient. Això té una aplicació directa en camps com la química, la biologia i la medicina. La Federació Espanyola de Hockey ha fet públic que els terrassencs Georgina Oliva i Marc Miralles han estat designats com els millors jugadors de la temporada 2022-2023 de la divisió d'honor femenina i masculina respectivament. Oliva, que acaba de penjar l'estic, s'ha proclamat aquesta temporada campiona de Lliga amb el júnior. A més, va ser la quarta màxima realitzadora de la competició amb 12 gols. Miralles no ha guanyat ni la Lliga ni la Copa aquest any, però ha estat el segon màxim golejador de la Lliga amb 21 dianes i és peça clau de la selecció espanyola. La propera temporada canvia d'aires i marxa al Bloemendaal neerlandès, el vigent campió de la Lliga Europea. El davanter de l'Atlètic Terrassa, Santi Ibáñez, deixa l'elit de l'hoquei estatal per motius professionals als 27 anys. Ibáñez ha guanyat 2 lligues i una Copa del Rei amb el quadre de Can Sales. És la segona baixa per al tècnic Xero Gasol després de la del defensa neerlandès Johannes Moch. En el capítol d'altes, de moment s'ha confirmat el retorn d'Ignasi Torres i l'arribada de l'exjugador del Terrassa, Jan Lara. Carlos García Cuenca canvia el Club Deportiu Terrassa pel polo. El Club de les Pedritxes ho ha fet oficial aquest migdia. L'entrenador gallec serà el substitut de l'australiana Katie Allen a la banqueta del quadre de la Diagonal. Així doncs, torna a Barcelona, on va aconseguir els seus màxims èxits, sumant 4 lligues i 5 Copes del Rei durant les 7 temporades que hi va estar. García Cuenca va arribar fa 2 temporades al Terrassa. En el seu primer any va assolir l'ascens a la divisió d'honor A i aquesta temporada ha consolidat l'equip a la màxima categoria sense patiments. Alumnes del taller d'estiu del Museu de Terrassa han visitat aquest matí de dijous les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Ho han fet dins de les activitats culturals i lúdiques que realitzen des de fa 3 setmanes i que tenen com a epicentre la Casa Alegre de Sagrera. Els 8 alumnes d'aquest taller han vist com es realitzen programes de televisió i de ràdio i fins i tot s'han atrevit a posar-se davant del micròfon. Es fa de tot. I direu, aquesta finestra què és? Parlant una altra persona, s'enfocarà a l'altra persona i ell és qui controla això, la imatge. O sigui que ell és so i ell és imatge. I aquí tenim el disc Radiofònics Total. A veure, anem a les presentacions primer, que ens coneguin els nostres oients. Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull l'exposició del concurs fotogràfic del Festival de Jazz 2023. Sota l'organització de la Vocalia de Fotografia i el Club de Jazz, la mostra recull, entre altres, les obres premiades. En la categoria de millor sèrie, el guanyador ha estat Jordi Albareda, la millor fotografia creativa ha estat per Oriol Bailo i la millor fotografia individual ha estat per Rafael Aroztegui. Amb aquestes imatges ens acomiadem avui. Gràcies per la seva companyia, bona nit i fins demà.